Estimades gavellines i gavellins, en aquesta època plena de llums, rialles i esperit nadalenc, me complau dirigir-me a tots vosaltres com a la vostra bandera. Vos vull desitjar un molt bon Nadal i, sobretot, un pròsper any nou. En aquesta època, el nostre poble brilla més que mai, ple de llums i amb un ambient càlid que només el Nadal pot aconseguir. Perquè el Nadal és molt més que una festa. El Nadal fa que uniguem els nostres cors i recordem la necessitat de la bondat, la compassió i la solidaritat. Durant aquest missatge, jo us vull instar a tots vosaltres a que penseu en els petits moments que fan del Nadal un moment especial, ja sigui una xocolata amb la família, un sopar amb amics, compartir un bitllet de loteria o una abraçada plena de significat. Perquè el Nadal és amor, el Nadal és compartir moments, sobretot amb els vostres i amb la gent que pentura en aquesta època necessita un petit gest de bondat. Per això, anem a fer que cada racó del nostre poble sigui un refugi d'amor i bondat. També m'agradaria agrair a totes les persones que fan que el poble sigui un lloc millor, als treballadors municipals, als voluntaris, a les associacions, als comerços locals i a tots i cada un dels veïnats que fan que el nostre poble sigui un lloc millor. Dit tot això, només me queda desitjar-vos un Nadal ple de rialles, d'amor, amb els vostres, amb la vostra família, amistat i un pròsper any nou ple d'èxits i moltíssima salut.